La tercera edició del cicle de poesia Vers l'Estany comença aquest dissabte de la mà de la Biblioteca de Banyoles. Aquest any totes les sessions es concentraran durant el mes de maig, els dissabtes, mantenint la Pesquera Gim Ferrer com a escenari de l'activitat. Així doncs, Vers l'Estany es consolida com la proposta que porta a Banyoles alguns dels noms més importants de la poesia catalana actual, fent-los partícips actius de cadascuna de les trobades amb la seva poesia i la seva pròpia veu. Els propis autors llegiran la seva obra i també la d'altres poetes, tot plegat conduït per l'escriptor i periodista rossellonès Joan Lluís Lluís, que també ha actuat com a comissari de l'activitat, escollint algun dels noms més importants de la poesia catalana actual. Com en la segona edició, el cicle s'iniciarà amb la veu del poeta mallorquí Carles Rabassa, un escriptor que porta la seva poesia arreu dels Països Catalans, amb una obra que li ha valgut, entre d'altres, el Premi Carles Riba 2018, per Sons Bruts, o el Premi Gabriel Ferreter 2020, amb El Caire Formentera. Aquesta primera sessió serà demà dissabte 4 de maig a les 7 de la tarda. Susana Rafart serà la protagonista de la segona sessió. La poeta, que viu entre Banyoles i Barcelona i que té una obra àmpliament reconeguda per la crítica, portarà a la Pesquera Gim Ferrer la seva obra el dissabte 11. Rafart ha guanyat premis de gran prestigi, com el Carles Riba 2011 per Pou de Glaç i el Miquel de Palol 2021 amb D'una sola branca. Aquesta proposta compta amb el suport de la Diputació de Girona a través del Servei de Biblioteques. El dissabte 18 de maig serà el torn de la poeta Àngels Marzo, un dels noms més destacats del moment, i és que des de Lleida ha aconseguit fer resplendir la seva poesia molt original gràcies sobretot al seu quart llibre de poemes, El rastre Aníbal, que s'ha endut el Premi Serra d'Or i el Premi de la Crítica. La tercera edició de Vers l'Estany la tancarà Josep Domènec Ponsatí el dissabte 25 de maig. El poeta de Sant Feliu de Guíxols, a més de ser un dels grans traductors de la llengua portuguesa, és autor d'una important obra poètica, amb una vessant iconoclasta. Ha guanyat el Premi Gabriel Ferreter 2014 amb El Càcul i el Premi Rosa Leveroni 2022 amb El Confident de la Flotabilitat. Totes les sessions es faran els dissabtes del mes de maig a les 7 de la tarda a la Pesquera Gim Ferrer i de forma gratuïta. Per més informació es pot consultar a la pàgina web de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles.